Buenos días a todos, somos la televisión del ciclo de turismo de Lieserra Mariola y hoy, día 24 de febrero, celebramos nuestras segundas jornadas de formación profesional del turismo. Y vamos a entrevistar a los ponentes que van a participar, que son profesionales del sector y que hemos tenido el placer de disfrutar. Ahora contamos con la presencia de Nerea Sanfeli. Hola. Buenos días. Buen día. Más conocida como Nerea Sanfe. Nació en Godella, Valencia, comunicadora valenciana y miembro de APUN desde 2018. Se define como una chica divertida, simpática y transparente. Cuenta con más de 15.000 followers y más de 1.500 posts. Bien, Nerea, ¿es difícil abrirse campo en las redes sociales? Sí, és difícil perquè, òbviament, el que passa a les xarxes socials és que hi ha molta gent, però com hi ha molta gent en el món, com hi ha molta gent en l'univers, aleshores diferenciar-te i que la gent comenci a conèixer-te és molt complicat. Ara, si tu tens un objectiu clar, si tu a poc vas treballant, com ben dit en la ponència, amb objectius a llarg plaç, no a curt plaç, a poc pots anar fent aquest huequet, no?, que busques. Perfecto. ¿Cómo es la relación con tus seguidores? És molt bona. Jo crec que els faig partíceps de quasi tot el que faig en el meu dia a dia, aleshores ells i elles es noten part de mi. De fet, moltes vegades quan alguna persona que em segueix me saluda me fa que sembla que te conega tota la vida. És de veres, no? Perquè aquesta naturalitat i aquesta espontaneïtat és molt sana, no? Jo la necessito en la meva vida, igual que jo necessito relacions sanes en el meu dia a dia, en les meves amistats, en la meva parella o en la meva família, també necessito que siga sa en les xarxes socials. I crec que ho he aconseguit. De acuerdo. Y como miembro de APUN desde 2018 aproximadamente, ¿cómo es la experiencia de formar parte de la televisión valenciana? Bueno, membre és treballadora i a més de productores, no estic dins de la tele, saps? Però bueno, va ser una és una experiència molt heavy. Vull dir, jo vaig fer el primer programa que es va emetre en la tele i jo vaig formar part d'això. Aleshores va ser un procés difícil perquè jo vaig tirar molts currículums per a buscar treball i just me telefonaren d'APUN d'una de les productores perquè havien vist un vídeo en el meu canal YouTube. O sigui, ahí denota la importància que tenen les xarxes, saps? Me van veure en YouTube i van dir, te fem un càsting. Òbviament jo havia estudiat comunicació, no era qualsevol persona, no? Tenies els meus estudis, tal. I aleshores vas fer el càsting, va ser un mes molt llarg, perquè van tardar un mes en telefonar-me, i vaig rebre aquesta telefonada i va ser meravellós i a dia d'avui continue, tant en ràdio com en tele, i és aprenentatge i sobretot, jo sempre ho dic, molta gent me pregunta, no? T'agradaria eixir fora del País Valencià? Sí, m'agradaria, però sempre m'agradaria tornar, no perquè tinc la meva família així i a la gent que estime, que també, sinó perquè a mi m'agrada informar i comunicar en la nostra llengua i a la gent dels nostres pobles, que crec que són els que necessiten esta tele, i és molt gratificant. La verdad es que sí. Y por último, ¿crees que esta situación sanitaria que está atravesando el mundo ha incrementado más la presencia de redes sociales? I tant, vull dir, amb la pandèmia, les viralitats, els vídeos virals, les xarxes socials, la gent que començava a fer vídeos que mai havia fet, es va disparar al 300%, però perquè la gent necessitàvem. Què teníem? No teníem res, no podíem eixir al carrer, no podíem fer res. Aleshores, la gent que estava sola tenia xarxes socials. I la gent que estava... Jo vaig tenir la sort de passar-lo amb la meva família, però també teníem les xarxes per a comunicar-nos, per a veure les nostres amistats, per a comunicar-nos. Era com un poc la comunicació en l'exterior, ¿no? Es que era eso, es que era la única forma que teníamos de podernos conectar con la gente. Sí, aleshores va ser un creixement brutal i el que cal ara és agarrar les coses bones y continuar trabajando en eso. De acuerdo, pues bien, pues solamente nos queda darle las gracias a Nerea por su tiempo, por dedicarnos su tiempo. Ha sido un placer aprender de tu experiencia y aportación al sector del turismo. Gracias. Gracias a todos vosotros que nos seguís desde casa. Deciros que desde el ciclo de turismo de Lieserra de Mariola trabajamos para ser la mejor formación de turismo de interior de la Comunidad Valenciana. Gracias.